Arribo a casa de ver la xet. La Martina, de la sala d'estar, asseguda a la butaca mirant la televisió. Ja du la bata de protecció. És gairebé impossible com a aquella peça de vestir, tan inexpugnable com una cota de malla, o com una pantalla de làmpada, que és com una pantalla antimissils, però decorada amb un farfalà de bordes. Ben encara que un cinturó de castedat, estri que podria estimular en un profà maldestre habilitats de manyà per tal de franquir el passatge. Segons un recent estudi del Departament de Sexologia Aplicada, una prestigiosa universitat anglosaxona, el nom de la qual ara mateix no recordo, només un pervertit és capaç de profanar, de macular una senyora amb bata. O de cobrar sobre la bata i el seu ús no és racional. La qüestió, però, és la següent. Per qui s'arreglen les dones? Per seus homes? Per les altres dones, per a gaudi del públic en general. Elles, a les enquestes confidencials, asseguren que ho fan per agradar als seus homes. Però això és una afirmació de dubtosa veracitat si es té en compte l'estil desganat i ridícul de les bates de ganxet, cotó, llana, llista o papelín, amb decoració de roselles, margarides o altres flors que amb el pas dels anys s'han marcit i han perdut els pètals pels caminals que duen cap a la senectura. Són bates de fibra sintètica amb les quals les dones es preparen quan només els seus homes amb l'esglai de la mirada poden veure. Són peces de vestir esports que sovint es combinen amb la gràcia galàctica d'un cas de bigudins en el cap per tal de refermar la mà arrissada de la permanent. Segur que hi ha d'haver una explicació i que l'han de poder entendre fins i tot els homes, que ens tenim tant els caps, però de moment el misteri resta en les argúcies del gènere femení, que sempre i només es vesteixen i es desvesteixen pels seus homes. Amb totes dues mans, alçades a la lluna, obrim una finestra en aquest cel tancat. Arabes de les dones que cremaren ahir, farem una foguera amb l'estrall i la pop. I acudiran les bruixes de totes les edats. Deixaran les escombres per pastura del foc, cossis i draps de cuina, el sabó i el blauet, els pots i les cassoles, el fregall i els bolquers. Deixarem les escombres per pastura del foc, els pots i les cassoles, el blauet i el sabó. I la cendra que resti, no la canviarem ni per l'or ni pel ferro, per ceptres ni punyals. Sorgida de la flama, sols tindrem ja la vida per arma i per escut a totes dues mans. El fum dibuixarà l'inici de la història com un euro de joia en tot el nostre cos. I plourà i farà sol i dansarem a l'aire de les noves cançons que la terra rebrà. Vindicarem la nit i la paraula dona. Llavors, creixerà l'arbre de l'alliberament. La textura de la carn, el sabor de la suor dins la boca, l'orgull d'una erecció que busca solc on allitar-se, el desig d'una pell que enrampa les ditades, els ulls que preguen a les ungles d'escarrinxada, el sexe que batega la ira d'un cor senglar que delata sang just en el límit de vessar, tot el cos víctima de la ficció de la carícia, incapaç d'abandonar el joc. Foc. Cremes el foc, cremes l'aigua, cremes el cos. No hi ha desig més obscur que l'incendi que glaça la por. No és martiri el dolor que delecta, ni dolor el plaer, que encén la passió de la pell
abans d'esdevenir cendra. Tu i jo feim les normes per trair-les i violar amb crits els pactes de silenci. Tinc el cos cremat del foc dels teus llavis, però cap queixa no delata el meu infern. Tinc febre a les venes, trossos de carn intacta, que puc oferir-te perquè els cremis amb el caliu de les teves besades. Olor gingebre, atrapem per replets d'aquesta febre, amb la verdor de la pluja. Sargantana que em fuges pels cabells, sense frontera, al baix del sol, ales d'ocell nocturn. Serves per cor la lluna, o bé Saturn, i els ulls un tast de boira matinera. El teu cos mineral, sal, vi, maduixa, com una serp, cargola't al meu ventre i cerquem amb verí d'amor al centre. Tu seràs un gat negre, jo una bruixa, ens fitarem errants i en el desveri la lluna cega encendrà l'escenari. Ara, si més no, arriba prou begut i cansat. Sadoll de setze i qualit amb whisky de barral. S'escampa vestit sobre la vana de dret. S'adorm, garrupant com una cabota, i ja no la tupa la cinella de la corona. Només ignora la seva presència, com si la seva muller fos l'ombra d'un ca que vagareja per les estanyes. Rose té una amant secreta que li regala combinacions de niló i colònies de lavanda i unets de bijuteria en solitaris de cul de tassó i bombons farcits de guindes i licors de malvasia. Ella, però, no coneix l'home que paivaga la seva tristesa, la seva soledat. Les tardes es gronxa en un balancí del porxo i es guarda els transeüns. De sota el vestit de llista, guaita, com l'escuma dels somnis a la platja de la desmemòria, dos dits de randa de la combinació. Secretament, Rose desitja la carícia del tacte furtiu de la mà del desconegut, la seva besada, la promesa d'un dia madur. Quan cau la fosca i els estels l'omplen de nostàlgia, entra a la casa, puja a l'habitació, es treu el vestit de llista i dreta davant el mirall de cot sencer de l'armari, amb la llum dels cotxes que passen pel carrer, mitiga el neguit de l'electricitat electrostàtica del desfici d'estimar i no s'estimar. He tornat a baixar l'avió ben decebut. Entre els cotó de núvols, cap déu, cap serafí, ni cap àngel. Ara no recordo molt bé quantes carreres i doctorats em va dir que tenia. Però quan se'n va endur, la costella, la boca, va revelar rudesa. Tela iòtica, cromanyona. En llei de Déu que inventara les fiscals en el món. No sabeu que Àfrica encara té el de somplen de set. Aquesta pinta un dia va ser una tortuga. Aquest cinturó, una serp. Aquesta xiqueta, una guineu. Aquest perfum, una flor. I aquesta perla, un gra al cul de l'ostre. Les cotilles et donen la vida. Et nodreixen, t'insinistren, t'eduquen. Perquè siguis com els altres. Com tots els altres. Però no, com tu. I aquella que deia que era de París, li va fer un francès sintàcticament perfecte. I en cordar-se la braqueta, s'hi trobà unes faltes d'ortografia imperdonables.
tenen costum de parlar. Que els mallorquins no són massa puntuals. Que no arribam massa d'hora a un lloc determinat. Que mantenim una distància molt llarga amb la disciplina de la vida. Excessivament rigorosa per paga. Aquí estan tan abocats a l'imprevist. I ja hi vaig, ja hi som. Res, que són tan confiats com indecisos. I sempre troben excuses per justificar un retard. Sabem quina hora és només mirant el sol. És un ritual que em ve d'antic. I que encara perdura. En aquells anys... Tampoc no tan llunyà. L'únic element puntual que teníem era el ferrocarril. Que és... El tren. Que sempre solia arribar a l'hora. Fins i tot, molta gent sabia quina hora era, no per l'escalfit del sol. Sinó pel xiulet del tren quan sortia de l'estació. Cosa que no ha tornat a succeir a les campanes del rellotge de l'església. Tan desgavellades com sempre. I molt manco les de l'Ajuntament. Que tant li escorre... Com està aturat. A banda de l'edifici nou... Quan hi havia un rellotge de sol al frontis de la sala... Cap excusa hi havia. Però ara... Tothom té rellotge, que ha set. No li donen cap importància. Talment com passa amb el rellotge de l'església. Que entre la planta filadissa que omple el campanar... I el rovell que es tronca la maquinària vella... Tothom se'n fot. De l'hora que manca un rellotge. Ens ve de bé la imprevisió. El tren era una altra història. No hi havia tant de cotxes. I els al·lots, quan sortien d'escola... Camí cap al cementeri. Just a vora l'estació esperàvem veure el tren de l'hora baixa que partia cap a la ciutat. La nostra dèria consistia... A col·locar damunt del rail de la via fèrria una moneda de 5 cèntims. Per veure com el rodant del ferrocarril la deixava desfigurada. En resultava un tros de no sé què xafat, que no servia per res. Però passava molt de gust. Passat tot el volum de la maquinària i els vagons... El paisatge restava quiet i plàcid. A la tardor, quan els arbres havien perdut la cua... El ramat d'ovelles pasturaven poc. El sol espès, els núvols baixos i bonyarruts. Nosaltres, aprofitant la vinentesa de la foscor... Anàvem a cuir taronges i gintos. A l'hort en aromes. I ens omplien les butxaques dels teus somnis. I corrents, com si qualcú ens encalçàs. Ens refugiaven darrere la paret del molí de l'estació. I l'hermon menjàvem amb un bon delit. Era tota una aventura. Apoteòsica. Ens sentíem plenament satisfets. Estrictament feliços. Ai. Posta el sol. Retornàvem als carrers de la vila. Cadascú a seva. A fer coses a l'escola, a llegir de veus. A ferrar cromos de futbolistes. Topàvem una bona truita amb patates. Dos ous fregits. L'endemà, però, a les 8 del matí... Ben puntual. El maquinista del tren tornaria a sonar el seu xiulet. I tot el poble sabia exactament que eren les 8. El tren que venia de Santanyí i se n'anava cap a ciutat era una alenada d'eufòria. De bon matí, la gent pujava en certa pressa. La que anava de negocis, el metge... A roba. El del migdia tornàvem al retorn dels més hàbits. Capellans i mestres d'obra. I el de l'hora baixa... L'eufòria dels notants. Els qui sempre fan tard. Els que no tenen cap pressa. Com si tot fos etern i quotidià. Fins que un dia... Una carta oficial és que signada per mi. Aquest puta maldit. Esborrar per sempre les il·lusions i els somnis. La necessitat profunda que teníem del renou i l'escalfor del tren. Us mai no gaudirem de la seva presència. Tot era definitiu. El fum. L'olor. La calor. L'espera. Fins i tot. Quedaria mut el xiulet del maquinista. Entre un profund silenci... Senyora, ben cert que l'enyorà. Toda
pot sempre